A continuació, escoltaràs un capítol de Podcast City, la plataforma de podcast de Ràdio Ciutat. Hola, hola, amics i amigues del Cultius. Benvinguts a un altre capítol del Pisco Labis, el darrer de fet. S'acaba el curs i el Pisco Labis ho celebrem amb una festa. Bé, tenim música, tenim moltes seccions i sorpreses i en aquest darrer capítol de la temporada, que a més serà més llarg. Avui sí, busqueu un seient ben còmode, unes patatetes, unes olives, unes escopinyes i brindem junts amb el que vulgueu, perquè al final no és tant la beguda, sinó amb qui la comparteixes. Oh. Vinga, que comencem. El Pisco Labis del Cultius, el podcast que et deixarà amb ganes de més. Bé, avui és un programa especial perquè és el darrer de la temporada i serà més llarg, però també perquè venim amb clips i seccions sorpresa. Quins nervis, eh? Maria, expliques una miqueta com funcionarà tot això? I tant, ara mateix em sento una mica com una presentadora de la tele. Explica-ho bé, explica-ho. Sí, i tant, com els punts de provisió i aquestes coses que se n'explica molt bé. Avui tindrem secció de cadascú de nosaltres, del Guiomar, del Gavino i meva, juntament amb clip especial de la Rosa a la seva secció. I a més, es diu la Internacional, que ens en recordem. És veritat. També tindrem clips d'amics o col·laboradors que no sabem de què seran perquè els hi hem demanat, però és sorpresa. Així posem una mica a prova la nostra capacitat de reacció instantània als temes que ens portin avui. I a més, estem a la sala gran. És veritat, és veritat. I molts canvis i molta cosa xula. Així que som-hi amb la primera secció, que és la de la Rosa des de Múnich, que és el clip número 1. Era la connexió des de Múnich, doncs clar, una va una mica lenta, no passa res. Ara arribarà. Vita-la. Hola, amics del Pisco Labis. Ara feia temps que no em sentíeu, eh? Aquesta temporada no he pogut participar massa al Pisco Labis, però almenys deixeu-me acomiadar la temporada amb un clip. Avui us vull parlar d'un festival bastant peculiar que ocorre cada any a l'estiu al Japó. Aquesta temporada hem tingut uns quants episodis referents a aquest país, per tant, no volia deixar anar l'oportunitat de parlar-ne. El festival en si es diu Festival del Melic i va començar el 1969 per tal de, diuen els japonesos, enfortir els enllaços entre la gent a partir del melic. I en què consisteix aquest festival? Doncs aquest festival té lloc a la ciutat de Furano i el moment més emblemàtic del festival és la dansa del melic. Cada any hi participen uns 4.000 balladors o dansaires i el que es fa és es dibuixa una gran cara a la panxa, en japonès es diu subara, i doncs la gent va caminant com si fos un carnaval o una processó, amb les panxes pintades de diferents colors i amb diferents expressions facials. També hi ha altres esdeveniments, com el gourmet del melic, on restaurants locals fan servir ingredients locals i també preparen plats originals que només es poden menjar durant aquest festival. I altres activitats. El festival dura 2 dies, es celebra a finals de juliol, i si teniu l'oportunitat de ser-hi, us recomano molt que o us uniu a la dansa o mengeu els plats típics del festival. Així que ja ho sabeu. Si estàveu planejant estar al Japó aquest estiu i casualment visitar l'illa de Hokkaido, doncs tingueu en compte aquest festival. Vinga, que passeu un bon estiu. A veure. Bueno, moltes coses a comentar. Primer, jo m'estic imaginant un capítol del detectiu Conan. És que jo no m'ho puc imaginar, un moment, és que jo he pensat coses molt rares al meu cap. Hauria d'haver buscat fotos. La festa del melic ballant amb el melic. La part gastronòmica del melic, sort que no mengen sobre el melic. Ja, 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 ja. Jo dic no, dic no, això no. Ja, pensant, bueno, la cosa deriva. Bueno, crec que únicament un país com el Japó podria organitzar un festival, no?, del melic. Jo és que estic en xoc. Una cara somrient, no? Una cara somrient al melic. I a més ho farà el juliol, que és complicat. Clar, entenc que el melic llavors és el nas.
Si fiquem una cara somrient, pregunto. Sí, sí, no clar, sé. És el nas. L'ull no crec. Una cadira tort. Una mica tort i molt obert. Bueno, molt divertit, realment. Ha sigut molt graciós. Jo no coneixo, no ho havia sentit mai. Jo tampoc. I mira que tu vens d'allà, eh? Sí, clar, però jo vaig anar de primavera. Clar, si haguessis anat a l'estiu. Tu imagina't que arribes a una illa del Japó i et trobes pues, tot de malics. Pues fueres donde fueres, el loco. Hagués ensenyat el meu també, hagués dibuixat una cara. Vull dir que jo ho hagués fet sense... cap tipus de... cap problema. Però molt divertida la secció. Una secció a l'alçada del final de temporada. Realment. Molt bé, molt bé. Ara ha començat molt a tope, però aquesta secció. Sí, ara no sí, sé com... no sé si ho podrem arribar a tocar. Però bueno. Doncs seguim amb la sorpresa, si us sembla bé. I jo també tinc un clip, si ens sembla. És el clip número 2. Hola, bona tarda. Soc el Joan Pons i avui estic a Càceres. I estic a Càceres perquè us vull explicar una cosa molt interessant que existeix aquí, que és la relació entre el patrimoni cultural, el patrimoni històric i el medi ambient. Mireu, just aquí darrere meu veieu aquesta torre. Aquesta torre que veieu és el Baluarte de los Pozos. I m'he volgut parar aquí perquè justament el Baluarte de los Pozos és un element del patrimoni històric de Càceres que ens explica millor que mai aquesta relació entre el patrimoni històric i el medi ambient. I per què? Doncs justament perquè el Baluarte de los Pozos, com el seu nom indica, amaga un gran pou. Amaga un pou d'aigua que al seu dia van voler protegir ni més ni menys que amb una torre defensiva com aquesta que veieu aquí darrere. Ja des d'època àrab, passant per època jueu, per època cristiana, fins al dia d'avui. Van decidir que la millor manera de salvaguardar un recurs vital per una ciutat com l'aigua era construir, doncs ni més ni menys, que una torre defensiva en el seu capdamunt. Quina història més bonica, no? Sobretot avui, en ple segle XXI, any 2024, en plena sequera. Segurament moltes torres de defensa hauríem de construir sobre els nostres recursos hídrics. I finalment, també volia parar-me avui a Càceres per explicar-vos una altra relació entre patrimoni cultural i medi ambient. I és que, no sé si ho sabíeu, però el conjunt històric de Càceres és també una zona d'especial protecció per les aus. Sí, sí, us estareu preguntant, en una ciutat, una zona d'especial protecció per les aus, això no estava només als espais naturals? Doncs no, Càceres és l'únic conjunt històric de tot Europa que està declarat també zona d'especial protecció per les aus. I és que la diversitat d'aus i d'espais, d'hàbitats per totes aquestes espècies és increïble en el centre històric de Càceres. I al seu dia es va decidir que calia salvaguardar-ho. I és que les llegendes expliquen, llegendes que segurament són ben certes, que quan, en època romana, quan es va decidir instaurar aquí la ciutat que avui dia coneixem per Càceres, els auguris ja van dir que justament si hi havia aus era perquè era un bon lloc per ficar-hi una ciutat. I així ha perdurat fins avui dia, en què es va decidir des de la Comissió Europea, fa molts i molts anys, que Càceres havia de ser una zona d'especial protecció per les aus. I no sé si ho veieu, però ara mateix, al meu capdamunt, estan volant un munt, però un munt de falciots. Que, no sé si ho sabeu, però els falciots arriben a menjar cadascun d'ells 2.000 insectes al dia. I bé, des d'aquí, des de Càceres, des d'aquest indret que barreja patrimoni cultural i medi ambient, rebeu una cordial salutació. Adeu, adeu. Bueno. El Joan Pons, eh? Molt bé, ja, molt bé. Jo tinc una anècdota especial. Tinc una anècdota de Càceres en relació amb les aus. Bueno, primer perquè vaig anar a Càceres una vegada i estava tothom molt content amb que feia poc, bueno, feia poc el 98 o així, o 95, havia sigut la ciutat patrimoni de la UNESCO. Uh-huh. Sí. I a tot arreu on anessis, la gent, els ciutadans et deien... ¿Te gusta Cáceres? Patrimonio de la UNESCO, eh? Com tothom t'ho deia. I després, que realment tot això de les aus és cert perquè es veuen molt, sobretot cigonyes, i tenen molt merchandising de cigonyes, els peluixos i tot, coses d'aquestes, targetetes... No, és que és veritat, Cáceres, que en els últims anys ha fet unes molt bones inversions a nivell patrimonial, vull dir, jo que ho vaig veure doncs, més o menys a l'època que estàs dient, i després ara vaig anar fa un parell d'anys, i realment la inversió que s'ha fet per recuperar coses com les que estava parlant
el Joan, que això s'ha recuperat fa relativament poc, és realment una ciutat molt interessant i que a més no només en temes de, com comentava el Joan, de patrimoni, de medi ambient, sinó també de lligar el patrimoni amb elements, diguéssim, d'inserció social i tot plegat. Vull dir, tenen projectes realment molt interessants a Càceres. I a més, és una ciutat que, a diferència d'altres grans ciutats, no està patint aquest èxode massiu, no?, de la gent que marxa de les ciutats perquè no hi pot viure, sobretot els joves, no?, sinó que és al revés. Vull dir, està tornant molta gent perquè és una ciutat que sí que és veritat que no té unes dimensions molt grans, però que és econòmica per la gent. I la veritat és que és molt familiar i a més té un gran passat patrimonial i a més lligat amb tot el tema mediambiental de la protecció de les aus, que és superinteressant. Jo no sabia que era l'única ciutat europea que tenia un espai protegit i m'ha semblat com superinteressant. Jo és aquestes coses que dius, fa tan poc que he anat i també vaig estar allà sense ser conscient d'aquesta dada. Vull dir que molt interessant. Interessantíssim. Doncs vinga. Seguim. No? Vinga, el següent clip és, em sembla que el del Gavino, sí, potser? Sí, vinga, el clip 3. A veure. Apa. En aquest món tan frenètic en el que vivim, en què la feina i moltes activitats ens fan d'un cap a l'altre, sempre experimentem tot sovint problemes de salut mental. Per tant, jo vull destacar dues obres culturals que tenen a veure amb com sistemes d'opressió ens afecten a la salut mental. D'una banda, el relat curt de Herman Melville, Barleville escrivent, en què un treballador, Barleville, més de mica en mica va perdent la seva individualitat degut a aquesta tasca repetitiva que fa com a escrivent. D'altra banda, tenim Charlotte Perkins Gilman, una autora estadounidenca també, que amb el seu relat curt, paper de paret groc, explora com la bogeria potser és una via d'escamament d'aquest sistema d'opressió que és el patriarcat. Per tant, no us perdeu aquestes obres, que estan molt bé. Bueno, Barcelona. Jo, abans que tingueu el contingut, suposo que posareu en valor aquest traveling fet al Passeig de Gràcia. Incapaç, m'hagués ofegat a la tercera paraula. Moltes gràcies a la Cinta. Sí, gràcies a la Cinta. La veritat és que interessantíssim també un tema d'actualitat, que és la salut mental, no? I més en aquesta societat com tan frenètica. És que ja, o sigui, t'atabalaves només d'escoltar el soroll de fons de la ciutat de Barcelona, no? Cada vegada més massificada. Bueno, és que de fet vam voler fer això perquè estava d'un lloc a un altre, és a dir, és aquesta cosa de, bueno, aprofitem, no ens parem a gravar, és a dir, realment estem en un món, que és el que dius tu, frenètic, que tot, exacte, no? Caminant. Has d'estar fent coses perquè estar al sofà vol dir perdre el temps, bla, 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 i llavors, doncs, especifiquem-ho o mostrem-ho així. I a més les dues obres, no?, que parla el Herman Melville, que és el de Moby Dick, que és tot aquest món el món aquest, no?, de, que ella estava dient, no?, de deshumanització, de la feina, etc. I l'altre, que és d'una dona pues, que això, que com que es torna boja o és boja o no, totes aquestes coses de, que passaven molt al segle XIX, de mi mujer està desequilibrada, portem-la a un sanatori i realment a lo millor no passava res, estava estressada o estava tenia depressió o tenia ansietat. O simplement era una persona que no seguia les regles, no? O l'estatus o la normativa del moment, no? Llavors era com, no es vol casar i vol escriure un llibre, està boja. No? Total. I aquestes coses. Sí, sí, sí. Molt bé, superinteressant. I ara passem al clip número 4, que és de la Guió i el Gavino. Compartit. Sí, bueno, fem una miqueta d'intro. El Gavino i jo vam anar al Teta Festival aquest cap de setmana passat, bueno, quan es publiqui aquest capítol. Ja farà dos mesos. Farà bastant. I bueno, vam assistir al recital de Lua Mosquetera, que és una poeta gallega, i bueno, ens va colpir la seva poesia, ens va agradar molt. Li vam comprar el llibre i li vam demanar doncs, una petita entrevista. Ja estic dient la sorpresa. És el primer, clar, és el primer llibre, un dels primers llibres de la biblioteca del Cultius, potser? Bueno, ens vam comprar cadascú el seu, perquè realment ens va agradar moltíssim. I ens ho va dir cap a sortir. I he aixafat la sorpresa. Ha aixafat la sorpresa? Ja, jo he dit, vinga, tira, doncs tira-ho a fer. Aquest matí és com, no escriguis la teva secció al guió, que ha de ser sorpresa, tal qual. I ara tu aquí, abans... T'has fet un autospoiler. T'has boicotejat a tu mateixa. Vinga, abans que diguis més coses. Exacte. Fem el clip número 4. Que ens ho expliqui ella. Hola, jo soy Lua Mosquetera. Música.
pues Pablo compone toda la música que los acompaña y lo hace increíblemente bien. Y eso, pues creamos una pequeña performance que ayuda, ¿no?, a que la palabra llegue así de manera muy certera, creo yo, al público. Y nada más, es la primera vez que estamos en Tarragona. Ayer creo que salió súper bien, que a la gente le gustó mucho y estamos muy contentos porque nos parece que el sitio es increíble, pero sobre todo nos parece que el ambiente es inmejorable. La gente es muy guay aquí. Oh, molt bé. Que guai. Us hi vau anar directament a interpel·lar-la, en plan... Sí. Et fem una entrevista, llavors van començar a sonar uns bongos. Exacte. Bueno, però que no sé, perquè i l'altre, sí. I ella diu, bueno, si voleu ens apartem, no, que amb el micro... Amb el micro se sentirà bé. Bueno, sí. Van presumir massa. S'ha sentit bé, eh? Sí, jo us llegeixo el que tenia preparat per després, abans de l'espoiler. Lua Mosquetera és una poeta gallega que se la defineix com activista de la palabra armada i creadora del reggaeton feminista. Ah. I realment, bueno, ja us ficarem enllaços seus perquè realment és molt, molt guai. És com una, és un mix, no, de poesia, rap... Bueno, rap. Jo, com tinc mil anys, dic rap. Però no es diu rap, ja? És trap o... Ah. No ens fiquem, ja no. Està. Deixem-ho. No obrim melons, que no sabem... No música urbana. Música urbana, sí, música urbana, molt bé. Sí que de tot... T'ha agradat la sorpresa, Maria? Molt, molt xulo. Bueno, i aprofitant, no només reivindicar la poesia d'ella, sinó també reivindicar una mica el Tetafés, no? Que és el que diem. Són aquests espais que no hem de perdre, que és molt important que a Tarragona tinguem un espai així i a veure si l'any vinent doncs, segueix amb més força. I tant que sí. Molt bé, doncs ara donem pas a la secció... Ah, que veig la primera secció. Sí, la primera. Ara ja hem acabat molt les bé. Sorpreses dels vídeos, que molt xules, no? Hi ha un mes al final. Hi ha un mes al final. Potser un mes, però sí. Bueno, ja hem fet com un recull. Han quedat molt bé, jo penso, o sigui que... Però falta el del Gavino, no? No. El, que és l'escrita. Ara el que falta... Ara el que falta són les nostres seccions, que tampoc no sabeu, valtros, de què parlem. No. De fet, el primer que parlo sóc jo, no? Sí. Doncs vale. Vinga, som-hi. Secció del Gavino. Música de la secció del Gavino. Bueno, com és sense drets, crec que s'ha colat un anunci del YouTube, no passa res. Ara vindrà. Diumenge, dia 9. I et queixaves de la meva música? No, jo no m'he queixat de la teva música, eh? S'ha queixat ell. No, m'he queixat de que no sabies quina música havies ficat. No, clar que no. Bueno, a veure, amb aquesta música barroca és perquè avui volia acabar la temporada amb la idea aquesta de que comença l'estiu, comencen els viatges i que en algun moment acaba caient una pinacoteca, pensant en aquestes pinacoteques europees, ja sabeu, les que tenen la seva secció de pintura flamenca, de pintura francesa, la seva dosi de renaixement italià, una mica de barroc espanyol... Que bonic, eh? Molt Instagram, tot això, una fotito. Clar, i... també del gòtic que toqui, segons el lloc on estiguis, no? del seu gòtic propi, i òbviament una o dues pintures de dones, vull dir, tampoc no moltes, saps? Però una o dues perquè no sembli que són tan falocèntrics com molt realment bé, són, saps? Mm-hmm. En plan... Doncs bé, com dèiem, aquestes piracoteques són llocs amables, fresquets si estem al sud, on no plou si estem al nord, però d'aquí m'he volgut centrar en un element que també és molt essencial en tota visita museística. Perquè qui no vol marxar d'un museu ple de masterpieces amb un pedacito d'elles a la maleta? Perquè, efectivament, parlarem de les botigues dels museus. Temazo. De les botigues del museu. Molt bé, temazo. No ho tenia previst, però he recordat que això anirà, lligarà molt bé amb el capítol que... Aquella llibreteta, aquella goma del Greco. Totebac. Bueno, no em facis spoiler. Perdó. M'esteu spoileando. Per tant, si us sembla, el que podem fer és... Jo aniré dient diversos punts, vale? I m'aneu comentant, òbviament, si esteu d'acord o no, i després sí, podeu afegir tots aquells que m'hagi oblidat, que segur que m'he oblidat moltes coses. Llavors, anem al primer punt. És per què a museus molons no sempre hi ha botigues molones o viceversa? És a dir, perquè hi ha museus que són bastant cutronsos, però en canvi tenen grans botigues. Llavors... És a dir, no sé si us ha passat mai que esteu a la típica gran pinacoteca europea en la qual veus 300 obres d'aquelles que et quedes 30 minuts davant d'elles i estàs pensant en allò que t'enduràs de la botiga, saps? Però resulta ser que arribes a la botiga i no hi ha res d'aquella obra ni de cap de les que t'ha agradat, ja sigui perquè el museu considera que no és una masterpiece o, bueno, espera, perquè ara m'anava a fer jo, o sigui, m'he queixat l'autospoiler i ara ja m'anava a fer un autospoiler del següent punt. Per tant, me paro aquí. No sé si també us ha passat això de que teniu ganes de comprar coses. Només hi ha quatre postals i són les quatre postals que dius, ai, i si haguessis fet la postal del que m'agradava? O quatre clauers que dius tu, això ja no. Un clau. Jo la veritat és que
Les botigues dels museus on he anat eren molt guais. Eren molt guais, vale. Pues, sí. Ah, sí, ara us comentaràs després, llavors. Vale. Potser, sí. Perquè el segon punt que volia és d'aquestes botigues o d'aquests llocs on hi ha autors o obres que no estan en el museu. I quan parlo de museus que tenen obres d'autors que no són, penso especialment en un que no falla, Van Gogh. A veure, és un museu d'art precolombí. No vull un foulard amb els girassols de Van Gogh. Saps? I si és una gran pinacoteca occidental, doncs sí, segur que teniu un Van Gogh, però no m'intentis vendre aquest paraigües amb la nit estrellada de Van Gogh perquè no està aquí, perquè està a 1000 quilòmetres d'aquí, és a dir, no me'l venguis. O, per no exemple, a la Pedrera, bueno, jo era aquí. Sí, sí, digues. A la botiga de la Pedrera tenen el del Parc Güell, saps? Ja. El dragonet del Parc Güell. Bueno, mira, encara t'ho puc comprar perquè és Gaudí, saps? Ja. En Gaudí, Barcelona. Doncs el Victoria and Albert Museum de Londres, que és d'Arts and Craft, resulta que tots són imitacions d'obres veritables. I llavors, són... Vaja, tot va, és una imitació del David de Donatello, però és la imitació que hi ha allà. No, no el real. Sí, és com el Parc Europa, aquest que hi ha. Sí, i és com molt loco. I la botiga era molt xula, perquè era molt xula, però clar, era tot imitacions. Llavors era com, no sé, no li acabava de trobar l'encant. Però eren imitacions, o sigui, eren imitacions de gent, d'aquesta que es dedica, de copistes, per entendre'ns. Sí, no? Sí, bueno, sí, però clar, no eren l'original. Ja. Llavors per això em vaig a comprar un tote bag on està l'original. No? Clar, però floret, com és el museu del Victoria and Albert, fica les obres del Victoria and Albert, que són les imitacions. Sí, està clar. És curiós, també, és curiós. Sí, és un... Però no teniu res de Van Gogh. No teniu res. Jo tinc una corbata de Van Gogh amb els girassols de Van Gogh. Que vas portar al meu casament. La va portar l'Ignasi. L'Ignasi, vols? I també una espècie de com pastillero, perquè era portava... Ah, pastillero, això se lleva mucho. Els Smiths. Els pastilleros. Quan jo treballava a la catedral també teníem pastilleros de Gaudí. Perquè, bueno, mira... És el que... Sí, sí. Bueno, està bé que estiguin de Gaudí, perquè també ara es porta molt això de la rajola hidràulica. Ah, vas també! A la tota, i tot és rajola hidràulica, també. També teníem de la rajola hidràulica. Otro meló, sí, saps? Vale, després... Perdó, hi ha alguna secció d'objectes friquis? De... Ara, el tercer punt, secció aleatòria de coses, com passa el Tiger, o, per fer-ho més targonia, el lloro. Ara veu aquella secció de coses poc útils, però boniques i o gracioses. Com, per exemple, la guardiola de Karl Marx. La està a tots els museus, exacte, també. O, seguint amb el tema de Van Gogh, el típic girassol per deixar les ulleres. Ah, saps? Sí. La típica Frida Kahlo, otro tema, otro melón a abrir, saps? En plan, un maltractada que està Frida Kahlo en tots els museus. Pobreta. Però la típica Frida Kahlo que comença a pintar quan li toca el sol. Ai, això no ho he vist. També la versió de la reina Isabel saludant. Doncs jo tinc dues coses friquis. O sigui, la primera és que quan hi va haver la pandèmia, jo treballava, recordeu, fent visites guiades a Escaladell, a Santes Creus, etc. Doncs a Santes Creus van introduir un nou souvenir que era un pot de gel hidroalcohòlic amb la imatge de Santes Creus, però era... gel hidroalcohòlic. Jo tenia gel hidroalcohòlic de la catedral. I no crec que la catedral no, però hi havia un altre lloc que hi havia un Jesucito que quan li fas així es veu verd. Fluorescent. Ah, fluorescent. Quan li fas així. Fluorescent hi havia. Però no era on jo treballava. Era un altre lloc. I l'altra cosa friqui és que, a Lourdes, que és bo que hi havia anat... A Lourdes també és molt d'aquest que ha dit... A Lourdes hi ha unes estampes de Jesús que si el mires així d'aquí et mira d'una manera i si el mires així també et dona altra. És en plan si eres pecador o no, saps? Sí, jo que gira i en té que estar així, saps? Te vas al cielo, te vas al cielo. Sí, i molt divertit també. Lourdes, déu-n'hi-do, n'hi ve de souvenirs. Ja. Bueno, Lourdes en general, bueno, és un concepte... Clar, també venen aigua, la aigüeta la venen també. Sí, clar, sí. I també, mare de Déu, fluorescents també. Vale, quart punt, que ja m'heu fet espoir d'abans, les totes, no? I, òbviament, en aquesta secció jo crec que he de destacar una tote bag per sobre de les altres, que és la més bàsica, però també és la més cara, que és la que només té el logotip del museu, no? Però que, òbviament, és el tresor més preuat. I ben cara que és. Perquè és el museu més preuat per tota moderna, que el que es vol és que sàpiga que som uns culturetes cosmopolites. Clar, que jo he anat amb la tote bag de la Tate Modern, saps? I m'ha costat igual 12 pounds, però jo ahir... Jo he de reconèixer que me puede más mi millor alternativa, saps? I no moderna. I digo, no me la compro, perquè tot i que jo voldria anar con el museu Reina Sofia, saps? Clar. Arreu. Digo, ai, no, perquè serà una cosmopolita bàsica, saps? Clar. Ai, pues jo no tinc cap tote de nom de museu. Jo tampoc. Sempre he volgut comprar alguna tote d'algú del museu, però no del nom del museu.
Jo crec que aquest estiu ens podíem ficar a deures cadascú portar una tote d'un museu. Jo tinc del Museu de la Ciència, que com treballa el Ricard, doncs el Ricard del Museu de la Ciència de Londres, no el d'aquí, no el Caixa Fòrum. A ti, no hi havia la cativara, aquella, la tinca. La tinca. Tinc una bossa de quan vaig anar al Cosmo Caixa, ens vam comprar una bosseta amb dibuixets de la tinca, bueno, d'una capibara, no de la tinca. Jo em vaig comprar, podem dir quina és la tote bag més xula que tenim de museu? Podeu, jo quan vaig anar, fa 2 anys, a l'estiu vam anar a la Borgonya, vam anar a Dijon, i al Museu de Dijon, que per cert és espectacular, una tote bag superxula d'una... Era com una exposició temporal de la moda a França. Es deia A la Mode. Oh. Era xul. I llavors era una imatge barroca xulíssima en què no em vaig llegir bé l'etiqueta i s'havia de rentar al revés. La tote bag. Ja no existeix. Sí que existeix, però està molt desgastada. Clar. Bueno, li dona el toc. Sí, però hòstia, era xula. Vale, pues bueno, després hi ha moltes seccions, jo què sé, la típica doncs, dels llibres, aquests llibres cars, no? que segurament és la secció més important, però no comprarem res, perquè són caríssims, o bé, si estan d'oferton, no els comprarem, perquè clar, no carregarem un llibre de 20 quilos, perquè són aquests llibres, saps aquests llibres grossos. Grans? Jo els compro igual, eh? Sí? Aquests sí, que queden molt bé en qualsevol moble del menjador. Menys de l'Ikea, que no hi caben. Nosaltres vam anar a Mallorca i vam comprar la Mallorca de Ramon Llull, pa'lante. Molt bé, una campiona. No penses amb el pes de... No, perquè anem amb motxilla, però com anem amb el nen, doncs hi ha un peso més. No ve d'aquí. No ve d'aquí. Llavors, està el motxilot. Pes del nen i el pes dels 33 llibres. Clar, no? Un motxilot. Clar, que parlant de nen també hi hauria la secció infantil, que aquesta no l'he desenvolupat. De contes, no? Els contes de Pinta i Colorea. Pinta i Picasso. Pinta i Colorea. La Frida, Picasso, Warhol. D'això n'hi ha, d'això n'hi ha, sí. Dinosaurios, perquè sempre hi ha dinosaurios molt penyaners. Dinosauri, encara molt que hi ha una pinacoteca, segur que hi ha dinosaurios, sí. Això no falla. Oh, i perdó, digues, no, que potser ara no tinc res desenvolupat, tinc algunes coses que sempre que anem a un museu, comprem una làmina. Ah. D'algú del museu. Molt bé. I les tenim penjades a casa. I teniu suficients parets? Al final s'omplirà, eh? De moment, sí. Està bastant planet, però sí, a vegades són petitetes i llavors les posem. Però jo què sé, per exemple, quan vam anar al Science Museum, vam comprar una... Sabeu el mapa del metro típic? Sí. Doncs sí. Era un mapa del metro estel·lar, en plan, el Sol era l'estació central. Oh. I llavors et deia, doncs, per arribar a la Terra has d'agafar la línia tal i trigues, jo què sé, 3 milions de... Mira, que mono. Molt divertit. Caram. I una gosseta Laika. Què dius, la Laika? Londres? No. Bueno és no, ja està. I te l'han colat. Sí, bueno, vaig comprar pel meu fillol i li agrada molt, perquè té un gorrito així com de paper de plata. Molt bé, doncs jo crec que amb el temps que portem jo crec que ja està, perquè podríem parlar això de la secció. Quant temps? No, per saber. Portem 27 minutets. 27? Ah, molt bé, anem bé. És que no sabia. Ah, que ho teniu ahir. Sí. T'ho posem perquè ho miris. No, tranqui, jo sí m'anevo avisant. Per tant, jo crec que la botiga, jo crec que ho donaríem per fet. Ja sabem que les botigues és com a portar... Els museus és com PortAventura, sempre acabes i surts per la botiga. Hombre, tu diràs, no són listos ni nada. Tu diràs. Per tant, no sé, ara crec que, si no m'equivoco, li toca a la Maria. La secció de la Maria. Doncs vinga, la música de la Maria. No, perdó. Les músiques després. Doncs vinga, Maria, a palo seco. Vinga, amics i amigues del Cultius, deixeu-me fer una petita reflexió abans de la meva secció. Em poso una mica melancòlica al recordar la primera temporada del podcast, gravant des de casa. En el meu cas, en un lloc inhòspit com era el vàter, perquè l'acústica era molt bona. Les altres temporades hi ha la ràdio amb els nervis dels novells, però amb moltes ganes i molt d'esforç. I ara, havent passat 4 anys, finalitzem aquesta quarta temporada i no podem dir que som uns professionals, perquè seria faltar el respecte als professionals que ho són realment, però sí que podem dir que ens ho hem treballat moltíssim i que tot esforç també dona la seva recompensa. Així que gràcies, compis, per aquests anys de ràdio i per molt més al vostre costat. Abans us pensàveu que anava a dir... Mira, abans ho parlàvem... Pensàveu que anava a dir, en plan, perquè ja no estaré més. Oh, lo dejo. No, però 4 anys, Déu-n'hi-do. De fet, abans d'entrar parlàvem d'aquestes primeres vegades que veníem a la ràdio i quedàvem abans per rellegir el guió. Ai, sí, En plan, ara em toca a mi dir això, no sé què. I ara sempre arribem, bueno, no he pogut parlar la meva secció, ja, perdoneu-me. Però bueno, no passa res. El guió està mig mi. Doncs això, que hem fet una evolució molt bona i jo crec que això ha estat xulo de remarcar. Tu estàs d'avaluacions, no, Maria? Es nota. Sí. Estàs fent una junta d'avaluació aquí. És una solita excel·lent, que són pocs els que he posat aquest últim. Moltes gràcies, un honor, tot un honor, O sigui, que el comentari personal jo us el faré després. Doncs vinga, ara sí, una miqueta de musiqueta.
preparat realment una secció que és molt curteta. Ui, he tirat el micro i quasi va per l'altra punta. Demostrant que ets una professional. Ja. Sí, exacte. La secció, ja us he dit, és molt curteta perquè realment, com el Gavi ha dit, estic d'avaluacions i he tingut com molt poc temps per poder-m'ho preparar, però no volia deixar passar l'oportunitat de preparar una secció l'últim capítol de temporada. I crec que és bastant interessant i precisament està vinculada amb aquest nou ensenyament que ha hagut d'impartir aquests últims 2 mesos de curs, lluny de la història i la geografia, més submergit en la biologia i la geologia de tercer i de quart d'ESO. I potser us pregunteu, per què? Per què has hagut de fer biologia i geologia? La vida, no? Perquè el departament perquè el sistema, malament. A vegades, exacte, funciona malament i fa coses estranyes, però és un meló que no obrirem ara perquè estem de bon rotllet, perquè estem acabant ja la temporada. Avui retorno a la secció de dones que fan coses. Hombre, molt sí, bé! Ho havíeu trobat a faltar. Pues sí, aquí falten uns aplausos. Sí, doncs ja ho fem. Bravo! I tanco la temporada, com ho vaig començar, parlant de dones, que sí que és veritat que cada vegada se'n parla més, però continua sent insuficient. I avui parlem de 2 dones en concret. La primera és Emmanuelle Charpentier, que és investigadora francesa, que està especialitzada en microbiologia i immunologia. I la seva compi, que és Jennifer Doudna, que és una investigadora nord-americana especialitzada en bioquímica. I per què de parlo d'ella? Doncs d'elles, perdoneu. Doncs perquè l'any 2020 van guanyar el Premi Nobel de Ciència. I perquè van guanyar el Premi Nobel de Ciència, millor dit, Premi Nobel de Química, especificant l'ensenyament. Doncs precisament perquè van desenvolupar un mètode per l'edició del genoma humà. I potser us pregunteu què és el genoma humà. Exacte. Any problema, perquè jo aquest any ho he hagut de treballar això. Explica'ns-ho. El genoma humà és la seqüència del DNA, que ja no es diu ADN, eh? Ara s'ha unificat i és DNA, perquè així és en anglès. És més científic. Sí, és desoxiribonucleic acid, sí, en anglès. Sí. Sí, clar, i tant. Vale? Que hi ha dintre dels 23 parells de cromosomes que trobem al nucli de cada cèl·lula del nostre cos. Vale. Vale? Això és el genoma. És com la nostra fotografia genètica, vale, de cadascú. Llavors, van descobrir una eina que eren com unes estisores genètiques, vale, anomenades CRISPR-Cas9, vale, que eren, o permetien, i permeten avui en dia, perquè continuen i molt a tope, fer canvis en el DNA. És a dir, fer canvis en el nostre, sí, en la nostra cadena. Jo vaig dient que sí, però potser estic una mica perdut. Com a adults o en nens o en no natos? En in vitro. En in vitro. Ai, és lo de... Jo vull el meu fill amb el meu pau. No. Ah. Espera, no. No, és una cosa molt positiva. Ara ho explicaré. Ah, perdó, llavors, perdó. Com funciona? De niños de la carta. No. Hoy en equipo de investigación. Hem estat boicotejant. No, perdó. Potser vas enterar de la teva. Com funciona, llavors? El protagonista de tot plegat és... Vosaltres sabeu que nosaltres tenim un mecanisme immunològic, no? Que ens... Immunològic, és a dir, que quan venen malalties estan allà... Lluitant. Sí, els glòbuls blancs. Sí, contra... Exacte, vale? Doncs el protagonista d'aquestes estisores genètiques és el mecanisme immunològic d'unes bactèries. Ah! No nostre, d'unes bactèries, vale? Davant d'una infecció vírica, perquè les bactèries també poden infectar-se d'un virus. Vale, això jo ho he descobert aquest any també. Vale? Llavors, l'any 2012 descobreixen que aquest mecanisme immunològic serveix com a estisoretes, sí? Per tallar fragments de DNA in vitro. In vitro vol dir en un laboratori, és a dir, no dintre d'un organisme viu. Vale? Unes tisoretes moleculars, vale, que tallen. Llavors, aquest mecanisme utilitzava, sí, el que és una molècula d'RNA, vale, que no és el DNA, l'RNA és un altre tipus de molècula que té unes altres funcions, vale, que el que feia precisament és de guia, i que s'anomenava CRISPR, és CRISPR, és a dir, solament hi ha una vocal en aquesta paraula. Vale. Llavors, aquesta molècula d'RNA s'agafa i s'insereix a la cèl·lula, vale, a la cèl·lula que tu vulguis modificar el DNA. Llavors, aquesta sí, molècula detecta, sí, a través d'un enzim, que és una proteïna, vale, que quin trosset de DNA s'ha de tallar. Vale. Per eliminar malalties, s'entén. Ara venim aquí. Vale? Llavors, sí, troba inicialment... Sí, és a dir, el que fa és talla aquest fragment que es vulgui, vale? I la finalitat és precisament és tallar fragments de DNA que són gens concrets, el gen que dona associat a X malaltia, el gen associat a X mutació, vale? Que ens interessin o no, per després inserir un altre o unir-ho
amb una altra, vale? Llavors, aquesta tecnologia per què és tan pionera i ha sigut un impacte revolucionari dins del món de la ciència? Doncs perquè està contribuint a noves teràpies contra el càncer, per exemple, i està en el camí de ser una eina com superútil per poder curar malalties hereditàries. Sí, que fins ara hi ha moltíssimes malalties hereditàries que, com que tenen aquest factor mendelià d'herència, sí, no es poden curar. Llavors, així que jo ja acabo la meva secció, és molt curteta, però també sé que ha sigut una mica intensa, que jo diria que llarga vida a la ciència, i més ara que jo m'hi he pogut com submergir una mica, i sobretot llarga vida a les dones vinculades al món de la ciència, que precisament han hagut de com treballar i esforçar-se el triple que els homes per fer-se un lloc en aquest món que, malauradament, a nivell de visibilitat, encara continua sent molt masculí. Així que avui la meva secció anava per Emmanuelle Charpentier i per Jennifer Doudna, que van ser el Premi Nobel de Química per aquest avenç tan important dintre del que seria la modificació del genoma humà. Molt bé. A veure, una miqueta de musiqueta per acabar la secció. Aquesta profe de biologia. Forteta. Molt bé, Maria, eh? Sí, molt bé. Molt bé, què us ha semblat? Molt bueno, bé, que sort que a mi no m'ha tocat fer aquesta substitució, Maria. Bueno, jo no ho hagués fet tan bé. Molt bé, t'he vist molt dins del teu paper de biòloga. Bueno, és que de biòloga. Ai, no, no, bueno. Biòloga marina. De falsa biòloga, perquè realment m'ho he hagut de preparar molt, però o sigui, realment a vegades és com tenim la sensació que un ensenyament és un pal, no? Perquè... Bueno, doncs perquè tenim més sensibilitat cap a un altre ensenyament, no? Perquè cap no al en que... sabem, a vegades. Clar, cap al que ens hem especialitzat, però realment és perquè no en sabem. Clar. Jo ara que he pogut com endinsar-me molt, amb quart de l'ESO, no? En aquest cas, en biologia molecular, he hagut de preparar-me moltíssim, perquè m'he hagut de preparar molt i el Josep m'ha hagut d'ajudar molt perquè ell és químic i controla molt més, però he après moltes coses i he entès la importància de la ciència. Sí, sí, que ja, evidentment, no és que fos una persona en plan no entenc la importància de la ciència, però veient temes com el d'avui que he exposat, doncs és importantíssim per poder en un futur pues, desenvolupar cures per malalties com el càncer, que avui en dia, l'altre dia vaig llegir l'estadística que d'aquí 10 anys, una de cada 3 persones... Vale. Ens diuen que ens falten 10 minutets. Per acabar. Vinga, vamos allá. Ai, ai. Ha sonat arribar les campanades. On tenim el raïm? Deixa de parlar de molècules. No, que és clar, de cultura. Queden dues coses. Vinga, va, tranquil. Vinga. Com que queden les seves seccions, com vinga, vamos. Bueno, home, queden 10 minuts clar. I queda el teu clip, també. Vinga, cinquè clip. A veure. Clip Guiomar. Hola, cultureros, buenos días, buenas tardes o buenas noches. Os vamos acabando el curso y vamos cerrando temporada, así que me piden que os deje recomendaciones musicales. Pues bueno, pues ahora mismo os puedo decir que los grupos de moda en el mundo indie podrían ser, por ejemplo, Alcalá Norte, que lo ha petado muchísimo este año, y por supuesto, ahora mismo los que tenemos en primera fila son Sinova, Art de Bogotá, Niña Polaca, aparte de los clásicos como Sidoní, Los Four Lesbian, Vetusta Morla. Vayan escuchando música en el tiempo de ocio que tengan y vayan a los conciertos que puedan. Vayan mirando dónde ir a ver grupos. Ahora en verano habrá muchísimos conciertos por distintos pueblos de la zona. Y disfruten la música, disfruten el verano y que tengan todos un feliz verano. Un abrazo, amigos, y nos vemos muy pronto. Muchísimas gracias. Molt bé, un clic de la Lara, experta musical. No podia ser d'una altra manera. Jo he de dir que segueixo un d'aquests grups a tope, Sinova, que tenen una cançó que m'agrada molt, que es diu, ho he buscat perquè no me'n recordava exactament el títol, és La sonrisa intacta. Ah, molt bé. Escolteu-la, és molt xulo. Anava a dir, no la posis, deures. Perquè, clar, no podem ficar-ho al YouTube. No, però, i Niña Polaca també n'he escoltat algun, perquè ella penja molt a Twitter. De fet, anava a dir, alguns em sonen d'aquí ja, els ha compartit per xarxes i per això els he escoltat. I a tope amb els festivals aquest estiu. Molt bé. Bueno, que ve la meva secció, que al final serà de 2 minuts o 3. Va, la meva música, de sobte, va. És aquesta teva música? Jo crec que no. És aquesta? Potser sí. És igual, era divertida. Sí. És aquesta la meva música. Ah. Algú tan divertit ho podria haver escollit. Escolta! És broma.
Ah, però és èpica, eh? Aquest nou ha buscat de Juli. Llibre de derechos èpic. És molt bé. Hi ha una mica d'eleccions, però mola. Perquè és un concurs. Ui. No m'agraden els concursos, que eh, Guiomar? No. No, no, t'ho vull cotejar. A mi m'agraden, per això. És un concurs. És un quiz. Jo volia una música així, tipus, tiriri, tiriri, però no. Com saber-hi ganar. Clar, però no ho trobava. Vale. És bueno, un concurs... és de concurso de, jo què sé, de la tele. De Sálvame o alguna cosa. No, home, no. D'estos de que se van de por el campo, bueno, estas coses. És un concurs de cites cèlebres i de personatges històrics. Llavors, jo trobo que és molt divertit i s'ha de fer ràpid perquè queda molt poc. Venga, guió, llavors, jo us diré una cita i llavors heu d'adivinar de qui és. Us donaré tres opcions. Menos mal, menos mal. Jo dic, que malament quedaré, de veritat. La primera és molt fàcil, va. La primera... Hem d'apretar algun lloc? No. O aixequem la mà? Bueno, podeu dir alhora. Vale. Podem parlar-ho, no? La primera és, penso, doncs existeixo. Aquesta és fàcil. Vale, venga. Què pot ser de Hume, Descartes o Michelle Obama? Ah! Dius tu, dic jo. Digues, digues, Maria, tu ets Descartes. La... Descartes. Molt bé. Sort que no ho has descartat. Us està agradant? Sí, sí, sí. Ens apassiona. Us agrada la meva pregunta? Següent, va, és que queda molt poc. Que no queda tant, no sé. Va, vinga. La inspiració existe, però tiene que encontrarte trabajando. Això ho ha dit Picasso, Miró o Dalí. Caram. Comodí del 50%, no el tenim? No, perquè són només tres d'això. Del 25%. Vale, pues... Bueno, diguem un, Maria. Va, vinga. Va. Que... La inspiració existe, però tiene que encontrarte venga, trabajando. Venga, diguem Picasso. Picasso. Picasso o Miró, no? Dalí no és gaire, no? Això. No hi cap a dalt, la frase, podria ser de Dalí també, però sí? Picasso, bueno, va, Picasso. Pues Picasso. Molt bé, molt bé. Algunes les he traduït, d'altres no, ja ho veureu. O sigui, del castellà. Sí, sí, sí. El treball et farà lliure. Ah. Vaya. De Stuart Mill, que és economista del segle XIX, Steve Jobs o Auschwitz. Bueno, Auschwitz hi era. Stuart Mill, no? No, és d'Auschwitz. Ah, sí? Clar, el cartell que hi ha a Auschwitz. Sí, sí. Ah, em pensava que era Johann Stuart Mill, era, no? Sí. Més. M'ha semblat una mica pertorbador les rises quan has dit Auschwitz. Ja t'ho he de dir, eh? Perdó, eh? Que com t'ha dit, jo l'he descartat. No, clar, és que ha sigut molt pertorbador. Jo he dit, no és... home, és que és la correcta, però s'està rient, dic, no sé per què riu. Ja, perdó, però m'he rigut perquè m'ha semblat graciós, però no és graciós, no. Clar. Clar, és que ho ha pitjat. Llavors, la d'ara no us agradarà, llavors. A veure, ja veuràs. Lo que no te mata, te hace más fuerte. És un d'autoajuda. Llavors, pot ser de Nietzsche, de Auschwitz. Guiomar, venga. S'ha acabat la temporada, és que... Ha posat de riure de la presentadora. Un proverbi xinès. Jo no me recordo ni el que ha dit. Un en Auschwitz, un proverbi xinès o... No, no me recordo del... Lo que no te mata te hace libre. Ah, jo crec que això... No, lo que no te mata te hace más fuerte. Ah, fuerte. Jo crec que això és proverbi xinès, no? Nietzsche. Auschwitz o proverbi xinès? Proverbi xinès. És Nietzsche. És Nietzsche. Em sembla un proverbi xinès, aquest Nietzsche. Ai, que risa, per favor. Cancel·lats de podcast cultural. Vinga, jo vaig fent. Jo vaig fent, sí. L'amor és un acte d'infinita paciència. Simone de Beauvoir, Sartre o Michelle Obama? Potser sí. És que Michelle Obama, no? Jo crec que és Simone de Beauvoir, vinga. Pues és de Sartre, que era un masclista de merda, però deia aquesta frase. Mira, fixa't. Se'ns ho ha ficat aquí per l'espera. A saber si ho ha dit ell o alguien dice que lo ha dicho. Ja. Ja. Vinga, seguimos. No hi ha moment més apropiat per fer allò correcte que ara. No hi ha moment més apropiat... El tempus fugit, famós. Per fer allò correcte que ara. Che Guevara, Rosa Parks o Michelle Obama? Clar, és que és un tempus just... O sigui, pot ser o molt buit de contingut o molt de contingut. Però, Sant Bru de Colònia, que era el fundador dels cartoixans, que era el seu logo. Però, però... podem anar a lo loco i dir aquesta opció, saps? Bueno, però opció no D. Va, pues, com que no ho sabem, diem Michelle Obama, perquè sabem. Per les risses. Michelle Obama. Oh, pues Rosa Parks. Vaja. És allò, és que podia ser una cosa o molt buida o molt plena de contingut. Clar. Bueno. Sí, si passes por el infierno, sigue adelante. Dante. Ah, no. No. Perdó. Si passes por el infierno, sigue adelante. I pot ser de Churchill, de Hemingway o de Michelle Obama. Ai. No bueno, no sé, diem Churchill. Churchill. Doncs pues molt bé. Molt bé. Ai. Enamórate de ti, de la vida
y luego de lo que venga. Llavors, Mr. Wonderful. Michelle Obama. Simone de Beauvoir, Michelle Obama o Frida Kahlo. Ah, podes Frida Kahlo, què? Vinga, Maria, va. Frida Kahlo. Frida Kahlo. Molt bé. Estava tan enamorada del Rivera, pobra. Vaya ja, és que vaya no s'entén, de veritat. Vaya com se va enamorar, del senyor. Sí, és que, clar, els homes heteros. En fi. 5 minuts. Vinga. Si vols el meu futur, oblida el meu passat. Si vols venir amb mi, millor que ho facis ràpid. Michelle Obama, Frida Kahlo o les Spice Girls? Ah, podria ser de la costa de Spice Girls. Va cantant, la Maria. Vinga, Maria, Spice Girls. Si vols el meu futur, oblida el meu passat. Si vols venir amb mi, millor que ho facis. És de les Spice Girls. Les Spice Girls. No sé quin tros ara, però... Sí, sí. You want my future for my past. Clar, però és que ningú la canta així. My one, my past. Avui ni un igual. Queda poquet. No vull que la gent sigui agradable. Així m'estalvio el problema de tenir carinyo. De tenir-los carinyo. Per què no és el nostre logo de vida, això? Ja, està molt bé. Churchill... Podria ser Isabel Cuixet, fins i tot, aquesta. Churchill, Jane Austen o Emily Bronte? Epa, aquí no hi ha Michelle Obama. Ah, no hi ha... Ara m'ha deixat. Ara ho sé. Pues una de les dues dones, no? Ah. La Bronte, fem. Venga. La de Frankenstein, Emily Bronte? No, és la de Com les borres costes. Això, és veritat, m'he equivocat. Fem aquesta? Venga, sí. Aquesta. Pues no, Jane Austen. Vaja, bueno, era una persona, Maria. A ver, el següent. El tirano oprime a sus esclavos y estos no se vuelven contra él, sino que aplastan los que tienen debajo. Karl Marx, Churchill o Emily Bronte. Jo crec que, però és que potser és Emily Bronte per despistar. Sí? Però jo diria Karl Marx, però venga. Marx. Churchill no crec. No, Churchill no. Bueno, pesa saber. Karl Marx. Emily Bronte. Veus? És que era pregunta trampa. És que era una era ama, trampa. Eh? Era pregunta trampa. Pues va, les properes... Queden dos, queden dos. Aquí queden només dos, queden només dos, va. Que hem pogut fer... No es pot trobar la pau habitant la vida. Jesús. Virginia Woolf, Rosa Parks o Michelle Obama. No es pot trobar la pau... Evitant la vida. Virginia Woolf, Rosa Parks o Michelle Obama. La primera, que estava pobra, una mica pertorbada. Sí? No? Pues bé. Virginia Woolf? Sí. Molt bé. Virginia Woolf. I l'última de totes, demanar ajuda... Espero que sigui de la Michelle Obama, eh? Demanar ajuda... demanar ajuda no és símbol de debilitat, sinó de fortalesa. Rosa Parks, teu psicòleg, no, és broma. O Michelle Obama! Rosa Parks, Churchill o Michelle Obama. Com era la frase? Demanar ajuda no és símbol de debilitat, sinó de fortalesa. Vinga, Maria, la teva la resposta... És que no tinc ni idea. Però torno a dir, Rosa Parks, Churchill o Michelle Obama? Churchill segur que va demanar poca ajuda a la vida. Rosa Parks, molta més. I Michelle Obama, bueno, dona negra, no? Sí, té un punt d'oprimida, també. Check. No tant, no? Vinga, Maria. Pues una de les dues, no ho sé, digues tu, Gavi, no. Ah, direm, jo diré Michelle Obama. Pues la Michelle risc. Obama. Pues Michelle Obama! Yeah! I ja està, i acabem la temporada. Hem guanyat alguna cosa o no? No. Home, pues un premi. Bueno, després us pago uns gelats. Vinga, vale. Em sembla bé. Bueno, pues vinga. Ja hem de fer el... La cloenda, no? No sé quant de temps tenim. Tenim, vinga. Què, 0 minuts? 3 minuts. 3 minuts. Bueno, fem la cloenda. Pues vinga, fem la cloenda. Hi som. Ara ja sí, anem marxant. No, ella que diu... Ara ja sí, anem marxant. Ara vinc jo i dic, nosaltres som l'Alba, la Rosa, la Guiomar, la Maria i jo mateix, Gavi, no som l'equip del Cultius Culturals. Ens podeu seguir a les nostres xarxes i al web cultiusculturals.cat. Moltes gràcies a Radio Ciutat de Tarragona per cedir-nos un cop més l'espai, la Casa Gran, sí. I moltíssimes gràcies a tots i a totes les oients que ens han anat seguint, no únicament aquesta temporada, sinó totes les temporades que portem amb el Piscolapis. Gràcies de tot cor. I també al tècnic Dani, que ha dirigit la producció d'avui. Bon estiu, fins la propera! Has escoltat un capítol de Podcast City, la plataforma de podcast de Radio Ciutat.